I quin despertar seria el de Mongonet? Quedaria d'aquest somni pau en l'ànima i goig de resurrecció en el pervindre. Pensem que en la terra recremada vora el cràter d'un volcà pugnen perissir les flors i del fang mort de les marjals brota la vida. Havia de ser refractària aquesta desclosa, l'ànima senzilla d'aquestes vides planes? Pot ser que la flor paorosa del mal, amb punxes de remordiment, anara apagant son esclat. Empenyamar, les rotes, Dénia, 1949. Les persones, punxes pauroses del mar, van a ser remordiments que encendran el nostre esclat.